Hora de saber com està el temps a les Illes. Xesca Cifra, bon dia. Avui una situació molt tranquil·la. Ja començam amb el cel gairebé destapat, pinzellades de núvols alts, especialment a punts del nord, i temperatures, les mínimes, molt semblants a les d'ahir. Avui han davallat a molt de punts per davall dels 15 graus, però tornen a pujar els termòmetres. Mirem les imatges del satèl·lit Meteosat d'aquestes darreres hores i podem observar com els núvols han anat travessant les illes aquestes darreres hores. Han estat núvols prims, especialment a Menorca i també al sector del nord de Mallorca, en canvi més destapat a punts d'Eivissa i de Formentera, però en conjunt l'anticicló que domina ara mateix a les illes a l'espera de canvis, però ja serà a partir de divendres. Fem un parell de punts de contacte per conèixer com ho tenim ara mateix en directe. Començam a Menorca, des de Cal en Bosc, al sud de Ciutadella. I ara, com veus, el cel està gairebé destapat i temperatura que ja és de 19 graus, amb vent que bufa encara de nord amb un 76% d'humitat. Dins del canal de Menorca, la situació a la mar ja és més tranquil·la que ahir. I ara, cap al nord de Mallorca, en aquest cas cap al sector de Pollença, també amb una temperatura de 19 graus en aquestes hores. Veiem algunes boirines cap a la badia d'Alcúdia i el cel amb qualque pinzellada també de núvols prims. El vent en aquest punt ja bufa de component sud. De fet, avui el vent de component sud dominarà gairebé arreu de les illes i també amb una mica d'embat. Cap al sector de Formentera, amb el cel destapat, la temperatura que ja és de 21 graus, 78% d'humitat i vent que bufara de xaloc. I anem a Eivissa per conèixer com començant també el dia, en aquest cas cap a la costa de l'est de l'illa, de Santa Eulària, i com veus també amb aquest cel totalment estirat i amb una temperatura que ara és entre 17-18 graus i el vent que encara bufa del nord. De moment, una situació marcada per la tranquil·litat. Avui, de fet, tindran temperatures una mica més altes que les d'ahir. Arribarem a màximes al voltant dels 27 graus a punts del nord i també del ponent d'Eivissa, amb qualque pinzellada de núvols prims, amb una mà de cada vegada més tranquil·la, però encara amb qualque redol amb maror. A punts de Mallorca i també a Menorca, cel estirat, amb núvols prims que van arribant des de la península, amb temperatures que tornen a fregar avui els 30 graus a l'interior de Mallorca, pugen una mica a punts del nord, ahir varen quedar més frenades, al voltant dels 23 graus, avui ja 25, i també pugen a Menorca, en màximes entre els 27 i també 26 graus, amb aquesta situació tranquil·la. Iniciem el dia, hem de continuar així, a l'espera de qualque canvi, sobretot a partir de divendres.